On ets, on ets? Aquí, amb el Master Chief. Remata-la. Hòstia, no l'havia vista. Qui més hi ha? Hi ha algú altre, eh? M'ha mort, tio. No l'havia... És que no sé ni on són, saps? Vine, vine, vine. Aquí, aquí. Vaig, vaig, vaig. Però tranqui, sí, millor mata si pots. Pinten... Ui. No te la juguis, Julián. Tens algo per curar, no? Ah, hòstia. Són dos, eh? Vale, però estoy más jodido que... Mira, aquí tens un montón d'escuts. Voy. Pues no ha ido mal el escudo este de zona, ¿eh? No. Vale, ahora hem d'agafar un cotxe. Vine, vine. Vamos. Joder, qué emocionante está la cosa, ¿no? Está movidito esto. Chaval, como en los viejos tiempos de... Ya ves, hostia, sí. Aquesta es una partida guapa, mamá. Anem-hi.